Les celebracions de Sant Andreu 2012, emmarcades dins del cicle Molendino Regio 1519, finalitzaven amb dos actes, un a la Federació Obrera el passat dijous 29 de novembre i l'altre el divendres 30 de novembre des de la Gòtica del Palau de Requesens. El dijous, dia 29, tenia lloc amb la col·laboració del Cineclub Hall 2002 a l'espai de la Federació Obrera, una sessió de cinema històric amb la pel·lícula del 2001, El oficio de las armas, una coproducció italiana, francesa i alemanya del director italià Ermanno Olmi, qui amb aquesta pel·lícula mostra una obra que parteix de la complexa història italiana renaixentista, la qual exposa de forma didàctica, a partir de múltiples veus que recullen cartes o documents de l'època, inscrites sobre una sèrie d'imatges dels principals protagonistes del relat. Abans, però, de la projecció audiovisual, el professor del Departament d'Història Moderna de la Universitat de Barcelona, Àngel Casals, va oferir una introducció històrica sobre la participació catalana en les guerres d'Itàlia en temps de l'emperador Carles I, monarca protagonista d'aquest cicle d'actes sobre història a la vila, donat que investigadors com el molinenc Josep Barba asseguren que el 30 de novembre del 1519 el Palau de Requesens de Molins de Rei va ser l'indret on es va anomenar aquest monarca de la corona castellana i catalana, emperador del Sacre Imperi Romano-Germànic. Per altra banda, l'endemà 30 de novembre, coincidint amb la data històrica, des de la Sala Gòtica tenia lloc l'acte central de les celebracions de Sant Andreu, el tercer Congrés d'Història Molendino Regio 1519, amb la col·laboració de l'Ajuntament i de diversos molinencs i entitats del municipi com l'agrupació folclòrica. Es van oferir ponències com la que va anar a càrrec de Francisco José Morales, membre del Real Cuerpo de la Nobleza de Catalunya, antic braç militar de Catalunya, comtats de Rosselló i Cerdanya. Morales va oferir unes xerrades sota el títol Sant Andrés, Molins de Rei i el Toisón de Oro, una de les ordes de cavalleria aquesta més importants d'aquella època. La molinenca Maribel Rodríguez, seguidament, va ser l'encarregada de llegir el text als jardins del Palau Imperial de Molins de Rei de l'investigador Josep Barba, propulsor d'aquests actes a la vila. El Palacio del Emperador Carlos V de Granada, que es troba dins el recinte de l'Alhambra de Granada, que tot i ser de pago, és molt visitat. El més curiós del cas és que Carles I no s'hi va hostatjar mai. I nosaltres que tenim el Palau Imperial de Carles I de debò, no venem ni una entrada. Tot seguit, Emili Ros Fàbregas, musicòleg del Consell Superior d'Investigacions Científiques, Institució Milà i Fontanals, va oferir la ponència sobre la música a les cerimònies del Toisó d'Or. Per acabar, es va oferir una projecció audiovisual realitzat per Ricard Pasqual de Molins Televisió sobre les celebracions populars de l'emperador. Durant l'acte va oferir unes paraules l'alcalde de la vila, Xavi Paz, qui va destacar la feina duta a terme pel molinenc Josep Barba, a més de la importància d'acompanyar amb rigorositat a aquests actes que pretenen destacar un moment de la història en el que un 30 de novembre de 1519 Molins de Rei va ser el centre del món. També és evident que això cal afegir-li rigor perquè tots estiguem segurs del que estiguem fent, acompanya amb la certesa del que això hagi estat així. És evident que Molins de Rei ha tingut el seu paper a la història. És evident que estem a prop de Barcelona, que és una capital que no és nou d'ara, ha tingut el seu paper a la història, ja fos el Renaixement o ja fos l'edat moderna. I per tant és evident que a Molins de Rei també ens poseu i ens posem, perquè així es treballa aquest govern amb rigor també, tenim un repte a l'hora de recuperar aquesta plaça de pati de Palau, del Palau dels Requesens. Estem fent aquesta feina, jo crec que properament podrem presentar un projecte engrescador del que representarà
la plaça del Pati de Palau. Va tancar l'acte el vicepresident de l'agrupació folclòrica de la vila, Joan Sàbat, qui va recordar la col·laboració de l'entitat en la realització d'aquests actes sobre història dels últims 3 anys, incidint que seguiran recolzant la iniciativa en properes celebracions. Sàbat també va voler animar que altres entitats de la vila participin en una futura celebració, el 2019, dels 500 anys d'aquest fet històric. D'aquesta efemèride en l'horitzó del 2019, cal un compromís molt més ampli per part del teixit cultural de Molins de Rei. Creiem que s'hauria de crear una comissió de treball amb la implicació de moltes de les entitats de la vila, i això s'hauria de pilotar des de l'Ajuntament. Va concloure el cicle de celebracions de Molendino Regio el cantant molinenc Pierre, qui va oferir un tema sobre el pas de l'emperador Carles I per la nostra vila 5 segles enrere. Bisbes, tergues i canonges, nobles patges i gentils prínceps, ducs i la princesa,